Molt feliç, és un dia molt feliç per mi, per tota la meva família, els meus amics, espero que per tots els culers també i amb moltes ganes de continuar el camí que estem fent, de continuar guanyant i aconseguir molts més títols. Sí, m'he emocionat una mica i a sobre el veia ell emocionat i m'emocionava jo més. Agrair les paraules, la veritat que he sentit que ho deia de veritat i soc molt culer com ell i la veritat que s'agraeix moltíssim que pensin així de tu i òbviament l'únic que vull jo és que la gent gaudeixi, donar molts títols, donar moltes alegries a l'afició i que siguin molt, molt feliços. Seria perfecte, sabem com ho hem de fer perquè això succeeixi. L'entrenament d'avui ha estat increïble, l'equip està enxufadíssim, totes anem a una, juntament amb l'afició, i donarem tot per nosaltres i per ells. Bueno, és el que dius, al final, literal, la meitat de la meva vida he estat aquí, estic aquí, òbviament soc impregnat, ja ho era, no? Ja estava impregnada del Barça, però com a jugadora molt més. I per mi és un orgull, tot el que he après, les oportunitats que he tingut de conèixer gent, conèixer llocs, el que significa ser Barça, i estic molt orgullosa de poder dir-ho, que soc Barça i continuaré sent així.